Hola a tothom, jo sóc Miquel Guerau, sóc el fundador de No más colillas en el suelo Mallorca i aquest és el tercer estiu que estic fent campanya per denunciar la contaminació per llosques que tenim aquí a les platges i cales de Mallorca, que és el més preciat que tenim. Aquestes llosques és una pena, perquè per jo no haurien de tirar res en terra, però és que menys les llosques perquè això és altament contaminant. Cada llosca mordeixes sense 10 litres d'aigua salada, contamina fins a 50 litres d'aigua dolça. I són plàstic. Són plàstic d'un sol ús, 5 minuts a la boca del fumador i més de 12 anys en el medi ambient. Això no pot caminar 10 metres que no te trobis una llosca en terra. És una pena. Estic molt content de que enguany s'han ficat les tres primeres platges sense fum. L'altre dia vaig estar a Cala Estanci i em vaig veure molt poques de llosques. No hauria de veure zero, però ja és un pas endavant. Enguany m'he proposat de fer una cosa nova, la muntanya de la vergonya, una muntanya amb totes les llosques que la gent recuesqui. Durant 10 dies, des del 12 al 22 d'agost, estarem fent recuïdes de llosques per diferents platges i cales i esperant que tothom dugui les seves llosques recuïdes a Camp Pere Antoni el dijous dia 22 per fer la gran muntanya de la vergonya que esperem conscienciarà a milions de persones. Això és una vergonya, no puc dir res més.